Hola a totes i tots! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a totes i tots! En aquest vídeo us presento les opcions que teniu una volta finalitzeu els estudis de tercer d'ESO. Però abans de valorar diferents opcions hem d'esmentar les condicions que ens faran promocionar o no de curs, és a dir, passar a quart d'ESO o valorar altres opcions. Així doncs, el primer que hem d'entendre és que per a passar de curs s'ha de tindre avaluació positiva, és a dir, haver aprovat totes les matèries, o tindre com a màxim dues assignatures suspeses que no poden ser alhora castellà, valencià o matemàtiques. Amb dos d'aquestes no passem de curs, tot i que pot ser que s'hi donen condicions extraordinàries, on podríeu passar fins i tot amb 3 matèries si l'equip de professores i professors que us donen classe pensen que esteu preparats per a passar de curs i que les podeu recuperar. Si no aconseguim aprovar suficients matèries i no hem esgotat les 2 voltes que s'hi pot repetir a l'ESO, tenim la possibilitat de repetir curs. Tornem a fer el curs de tercer amb un pla específic de reforç i tractem d'aconseguir-ho. També pot ser que al llarg de la vostra escolarització a primària o secundària heu tingut algunes dificultats d'aprenentatge, però la vostra actitud i esforç són suficientment bons i l'equip de professores i professors que us donen classe us podrien proposar per a fer la repetició a un grup de reforç com és el tercer de PEMAR. Si aquesta és la vostra opció o voleu saber més sobre aquest programa, us convido a veure el vídeo que he fet especialment punjant el link que hi trobeu en pantalla. Però anem ja amb les opcions per a prosseguir els vostres estudis tant en quart d'ESO com en formació professional bàsica. Quines són les vostres opcions? Principalment tenim 4 opcions. Continuar amb els estudis de quart d'ESO d'ensenyaments acadèmics, quart d'ESO d'ensenyaments aplicats, fer quart d'ESO en el programa de reforç PR4 o estudiar formació professional bàsica. Comencem per la primera de les opcions. Si les vostres preferències una volta acabeu l'ESO van dirigides cap al batxillerat o encara no ho teniu del tot clar, estudiar quart d'ESO en l'opció d'ensenyaments acadèmics és el vostre itinerari, atès que us obri una mica més el camp de les seleccions futures. A més, aquesta opció ja ens prepara cap a diferents itineraris de batxillerat, l'itinerari de quart acadèmic orientat al batxillerat de ciències i l'itinerari orientat cap als batxillerats d'humanitats o ciències socials. Així doncs, tot i que la majoria de les matèries són comunes amb 2 itineraris, les principals diferències residiran en les assignatures troncals d'opció, que a l'itinerari de ciències seran biologia i geologia i física i química, mentre a l'itinerari d'humanitats seran llatí i economia. Però ara, i abans de seguir amb les matèries optatives, si el vostre interès, una volta acabada l'ESO, va dirigit cap a la formació professional, l'itinerari d'ensenyaments aplicats és el vostre. En aquesta opció mantenim les matèries comunes igual que a l'opció d'acadèmiques, amb l'excepció de l'assignatura de matemàtiques, que estarà orientada cap als ensenyaments aplicats. No vol dir això que siguin més o menys fàcils que les orientades als ensenyaments acadèmics, sinó que seran diferents. Pel que fa a les matèries optatives d'aquest itinerari formatiu, seran tecnologia per a tots els que trien aquesta opció i amb la peculiaritat de que podem triar entre 2 troncals, com són ciències aplicades a l'activitat empresarial o iniciació a l'activitat emprenedora i empresarial. Així mateix, a tots els itineraris que hem vist podeu triar 2 assignatures més d'entre l'oferta d'optatives. Així podeu veure un llistat amb totes les optatives que hi ha. Fins i tot podríeu cursar alguna troncal de l'altre itinerari com a optativa, malgrat que l'oferta al vostre centre pot ser que no siga tan gran per qüestions organitzatives. Així que us aconselle que us informeu bé de l'optativitat que teniu per a quart. Us deixo a la descripció del vídeo enllaços als documents que posa la conselleria al nostre abast sobre currículum i les matèries de cadascun dels itineraris, així com la zona de la web de la conselleria on podeu consultar-los. D'altra banda, si el vostre cas és que ja estàveu repetint tercer curs de l'ESO, tot i que passeu de curs a quart automàticament, també podria ser que, donat les vostres característiques o dificultats, sigueu proposats per a passar el proper curs també a un grup de reforç en quart de l'ESO, el PR4. I de la mateixa forma que amb el tercer de PEMAR, si voleu saber més sobre aquest programa, us convido a veure el vídeo que he fet especialment per a aquest cas, punxant el link que hi trobareu en pantalla sobre els grups de PR4. L'última de les opcions que hi tenim una volta acabeu el tercer de l'ESO és la de passar a estudiar formació professional bàsica.
Però com que no vull estendre'm en detallar aquesta opció i com que ja tinc altre vídeo al canal sobre aquest itinerari, si és el vostre cas, us convido a fer clic al link que hi trobeu en pantalla per a formació professional bàsica. En ell hi trobareu tota la informació que hi necessiteu si voleu fer aquesta formació. També us deixo a la descripció els enllaços als vídeos que us he referenciat i enllaços a webs on podeu trobar informació sobre les qüestions descrites. I fins ací aquest vídeo d'orientació acadèmica per a alumnat que està cursant tercer d'ESO. Si teniu dubtes, no deixeu de preguntar a les vostres tutores, tutors i als departaments d'orientació acadèmica i professional dels vostres instituts. I fins i tot, si voleu, podeu deixar-me els vostres dubtes o valoracions a la secció de comentaris d'aquest mateix vídeo i tractaré de contestar-vos tan aviat com em siga possible. Espero que us hagi sigut útil el vídeo i que si us ha agradat us subscriviu al canal. Recordeu que també em podeu trobar a Instagram com a Canal Orientat i a Twitter en @canalorientat. Moltes gràcies a totes i tots i fins el proper vídeo.